però he vist poques criatures amb tanta vitalitat com aquesta. Li ho asseguro. L'acompanyo fins al seu cotxe, doctor. Passi-ho bé, senyora Keller. Passi-ho bé, doctor. Els membres del grup teatral de Capellades han portat a l'escena del Teatre Orfeó Calellenc l'obra El miracle d'Anna Sullivan, un drama que el director Arthur Penn va portar a la gran pantalla l'any 1962, en el que es considera com una gran història de superació infantil. Ara, a l'Orfeó, hem pogut veure aquesta peça teatral sota la direcció de Pep Vallès. Què ha passat? Ha menjat del seu plat. I ha fet servir la seva cullera. A tota sola. I ha plegat el seu tovalló. Ha plegat el seu tovalló? Sí. L'habitació ha quedat desfeta, però ha plegat el seu tovalló. La meva Helen ha plegat el seu tovalló. La meva Helen ha plegat el seu tovalló. L'obra ens presenta la història d'una noia cega i sordomuda que viu sense tractament ni educació fins als 14 anys. Sí. És un argument molt fort i ple de sentiments. Què és el que més ha costat d'aquesta obra? Bé, una mica el que potser més ens ha costat és d'induir-nos, d'omplenar-nos d'aquests sentiments, de conèixer una mica com és el món dels sords muts cecs, i això és un treball de base essencial. Sembla un paper molt fàcil, però en realitat és un paper molt complicat, perquè el no tenir un guió és molt difícil de fer, no? Evidentment, un paper que aparentment no té guió, però que en tot moment té de respondre a el que ella es va trobant, doncs, fent veure que no veu res. L'obra requereix l'actuació de més de 20 persones, decorats, llum, so, etc. I us ha sigut fàcil compaginar el treball amb tota la companyia? No ens resulta fàcil, perquè som un grup, el nostre grup, que som 42 persones, resulta sempre difícil perquè n'hi ha molts que treballen, n'hi ha molts que estudien, n'hi ha molts que tenen família, que viuen a fora de Capellades, i s'ha de combinar una mica tot plegat. Teniu pensat alguna cosa per preparar durant l'any que ve? Nosaltres en aquest moment estem preparant la Rambla de les Floristes, és un clàssic, del Josep Maria de Segarra, per la gent més gran del grup. Després estem preparant, que també ens fa molta il·lusió, El Petit Príncep, que bé, ens coneixem de l'Antoine Saint-Exupéry, l'estem també treballant, i paral·lelament tenim altres obres que tenim en cartell. Moltíssimes gràcies, molta sort pels projectes que us venen i ens veiem a la cloenda d'aquest concurs. Moltes gràcies a vosaltres. Mireia, o sigui, jo he flipat molt amb el teu personatge i ara vull sentir la teva veu perquè Sí, no? ja tinc les ganes ja. Parlo. Doncs, com ho has fet per ficar-te dins la pell del personatge? O sigui, què és el que més t'ha costat? Començaré dient que el primer dia que em van fer aquest personatge em van dir fes. Per on començo, no? Era com, i què haig de fer? I llavors, no sé, em vaig deixar anar, vaig començar, doncs, a pensar com ho faria entre un nen autista, entre un nen, no ho sé, una nena que no pot parlar, és que no ho sé, no? Una barreja a dintre del cap tenia una barreja que no sabia, i vaig anar fent fins a construir el personatge. Quin és el sentiment personal que t'ha dut a ajudar, en aquest cas, a la Helen? El sentiment personal? Sí. Bé, bueno, clar, representa que el meu personatge ha patit, ha estat cec també, i clar, una mica entén la foscor en la que es troba el seu personatge. No? Doncs, gràcies per entrevistar-vos i ens veiem al maig a la cloenda del concurs. Sí, home. Molt bé. Gràcies. A vosaltres.